No sé ben bé per què, però m'he anat cuidant. No entenc com és que Vilafranca m'estava oblidant. Però a poc m'heu animat, ja no faré un pas al costat, segueixo viu. M'ho he repensat aquest estiu i ara he tornat, més fort que mai. Sense mi els verds s'han adonat que fer castells ja no és tan guai. Potser sí que m'he excedit, la prepotència ens ha cruspit. Després de tants anys l'imperi llangardaix s'ha destruït. Però ara he tornat, què us heu pensat? Mireu tots al vostre voltant, l'ego de Vila està tornant. Vilafranquins del Penedès, de tot arreu s'omple la plaça. Tots junts formem aquest gran peu, mireu-me bé, sobreviuré. Traieu la pols a l'autoestima i ja mai més m'enyorareu. Ja n'hi ha uns quants que em volen mort, però no tindran aquesta sort. Vilafranquins, crideu amb mi, sobreviuré. Els que venen a implorar-vos, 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 els que venen a implorar-vos. Fèlix, Déu vostre favor, Fèlix, Déu vostre favor. A les Catànies i del vi fem-ne un bé preuat i defensem d'una vegada la proximitat. Comprar calçants o a Cal Palau, a la Madrona i no a l'Esplau. Comerç local, plantem-li cara al capital. Mireu-me a mi, jo ho faig així, Entre tots hem de revifar el nostre comerç vilafranquí. Estimem-nos BTVs perquè si no ens quedarem sols. Emborregem-nos pel carrer tal com va dir la Clara Coll. Tenim el drac, el més antic, i els millors balls hi van darrere, tant de dia com de nit. L'Ajuntament va molt millor. Deu ser que ja és festa major. I és evident, sense Sant Fèlix res d'això té cap sentit. Mireu-me bé, sobreviuré. Som i serem d'aquesta vila fins que ja no es pugui més. A tots aquells que em vulguin lluny els aixecaré aquest puny i cridaré: per Vilafranca moriré. Va, no t'enrotllis. Soc BTV, ho faig tot bé, i fins i tot el Cris de Berga enveja el meu espardenyer. Ja n'hi ha uns quants que em volen mort, però jo sempre sóc més fort. Vilafranquí, crideu amb mi, sobreviuré.